Doncs, bueno, com el cas que en Gerard, em toca explicar-vos o intentar aproximar el concepte de desigualtat interseccional a les polítiques públiques. Vale? Per fer-vos, us proposo, encara que pensi que sembli molt teòric, és tornar a veure quina és la definició de desigualtat interseccional. Una definició, a més, que ens pugui ser útil, no? Si que ens doni eines per veure després com des de la nostra pràctica les administracions la podem aplicar a aquesta perspectiva. Vale? O sigui, com anant idea a la teoria, però per connectar-ho amb la pràctica. Vale? És, crec que aquest és un tema important i és un exercici important a fer perquè en el debat de la interseccionalitat primer que és un debat molt recent. No? Suposo que també a la sessió amb la Maria Rodó us va situar una miqueta que de fet es porta formalment, no? Parlant del que seria desigualtat interseccional uns 10 anys. O sigui, el 1989, que una persona, que Timothy Crenshaw en concret, va dir, ostres, aquest tipus de desigualtat l'anomenarem així. No? Això no vol dir que prèviament que aquesta persona formalitzés aquest concepte i posés un nom a que els moviments socials, evidentment, apuntessin a que hi ha desigualtats que es produeixen per diferents eixos a la vegada i no només per un. No? O sigui, es portava molt de temps sobretot en l'acció col·lectiva, tenint aquest debat, incidint en què els grups socials no són homogenis, en què hi ha molta més diversitat i que aquesta diversitat s'ha de tenir en compte. No? A pesar d'aquesta trajectòria, però, de fet, clar, 30 anys de debat sobre un concepte una tipologia de desigualtat és molt complex. O sigui, el debat sobre les desigualtats socials és històric, portem segles parlant de les desigualtats socials, no? O sigui que per tant que de repent fa 30 anys s'acunyi un terme d'aquestes característiques, es fiqui el focus, no?, amb aquesta tipologia de desigualtat, doncs, bueno, és una evolució recent i us ho dic això perquè al ser un debat recent a vegades generen confusions, vale? Generen confusions, hi ha dilemes, molta gent interpretant-ho a la mateixa vegada, molt ràpid, i a vegades, bueno, doncs, hi ha diferents interpretacions, no totes estan dient exactament igual, ens podem perdre també amb aquestes definicions. És un debat, bueno, que està començant i té aquesta particularitat i l'hem de tenir en compte. No? I a vegades pot ser, bueno, doncs, que inclús que es facin interpretacions que no tenen res a veure amb com, quan es va pensar originalment aquest concepte, no? i el per què. I tot això ho hem de tenir en compte. I de fet, tenint en compte això, el que us proposo és anar a una definició de interseccionalitat, la primera, la que es va fer, no? La de Kimberly Crenshaw, per tornar una mica als orígens, no? Per anar, bueno, d'exactament què volia, no? O sigui, què ens estava explicant, i a banda també perquè crec que és una definició, o sigui, la fa de tal manera que ens dona o ens explica tota una sèrie d'elements i d'aspectes que crec que són molt importants per la nostra pràctica política en tant que treballem a l'administració. És igual si és un servei, com a cap de departament, com a polític, dissenyant, o sigui, és igual. O sigui, crec que és una definició que ens fica sobre la taula tota una sèrie d'elements que ens són molt útils per fer aquesta relació entre teoria i pràctica. Vale? Que moltes vegades és difícil, no? Perquè clar, bueno, i això de interseccionalitat, què? Això què vol dir? Com ho hem d'aplicar? No? O sigui, és complexa, no és complexa, és senzill? O sigui, què ens estan dient? Bueno, doncs intentar, el que intentaré, per almenys amb aquestes dues hores, després al final m'agradaria també tenir, bueno, una mica de participació vostra i debat, però intentar anar clarificant, no?, aquestes qüestions amb la voluntat de fer-ho el més senzill possible. Vale? De fet, abans també comentava a la sessió anterior que quan tu te'n vas a la primera definició de Kimberly Crenshaw no és gens difícil. Sí, la definició de desigualtat interseccional no és algo complicat, és com la teoria de relativitat, no? Tu te'n vas a la fórmula d'Einstein i dius, ostres, que senzilla, no? que simple. Però després, evidentment, té moltes conseqüències. Si és molt complexa, potser, el que passa, no? Després, quan tens aquesta fórmula i tots els anàlisis i a tot el que et pot portar. Però, en realitat, la idea, o sigui, el concepte, no és complicat. ¿Vale? I la definició de Crenshaw és senzilla en aquest sentit. O sigui, ella el que fa és dir, vale, jo vaig a veure l'experiència de vida d'un grup social específic, que són les dones afroamericanes, no? O sigui, dones de color de classe baixa dels Estats Units, vaig a mirar quina desigualtat estan vivint. I ho mira
en el seu accés a l'àmbit laboral i en la violència masclista que algunes d'elles estan vivint. I quan comença a mirar aquesta experiència d'habitar d'aquestes dones, se'n dona compte de que, diu, ostres, és que el que estan vivint no és exactament la desigualtat que viu una dona blanca als Estats Units, però tampoc és exactament igual molts dels factors de les discriminacions que viuen els homes afroamericans. Vale? Si al mirar la vida, l'experiència, el tipus de desigualtat que estaven vivint aquestes dones, se'n dona compte de dir, ei, aquí s'estan creuant tres eixos, la classe, el gènere i el perfil racial. Vale? Això és la desigualtat interseccional. Vale? O sigui, en realitat és senzilla. Clar, com ho veia ella? O sigui, ella, per exemple, en l'àmbit laboral i econòmic, el que veia és que aquestes dones, o sigui, mirava com s'havia comportat tot el sector industrial dels Estats Units i veia com els homes, no?, tenien unes determinades posicions en aquesta indústria, els homes afroamericans havien entrat, tenien també posicions en aquest mercat, però evidentment diferents a la dels homes blancs, però veia que les dones blanques també havien entrat, sobretot en determinades parts d'aquest sector, per exemple el textil, etc, etc, i unes determinades rames, però veia que les dones afroamericanes no havien entrat. I dius, ostres, però per què? Què està passant aquí? Perquè precisament aquest col·lectiu en concret no tingui accés en aquest àmbit econòmic. Vale? Sí, la idea és aquesta, no? I amb la violència veia el mateix, veia que quan començava a mirar l'experiència de violència que tenien aquestes dones, començava a veure que hi havia especificitats, que hi havia especificitats que la feien diferent a potser i l'experiència de violència masclista que podia patir una dona també, no? Pues, blanca de determinada classe social als Estats Units, no? I que de fet el que veia és que inclús els serveis, tot l'abordatge que s'estava pensant, no?, entorn a la violència masclista, estava més pensat en base, no?, a un tipus de dona en funció d'un color de la pell, d'una classe social, etc., que no en base a la seva experiència de vida quan patien violència. Vale? Això és el que ens diu, i això és la desigualtat interseccional, no té més. Vale? Ara després la cosa es complica per les implicacions que té haver dit, ei, que hi ha aquesta desigualtat, aquest tipus de desigualtat. Vale? La que fa? La visibilitza, ens l'ensenya, i en el moment en què es la visibilitza i l'ensenya, clar, dius, ostres, doncs potser ens tindríem que ficar aquestes ulleres, són unes ulleres, no? Igual que fa anys dèiem, t'has de ficar les ulleres feministes, la de la perspectiva de gènere, has de mirar com funciona la desigualtat de gènere. Doncs la teoria o la perspectiva de la interseccionalitat és el mateix, són unes ulleres que el que et diuen és, mira com funciona la desigualtat i entén que la desigualtat no es produeix només per un eix, sinó que hi ha persones, vale, que estan en el món i grups socials que la desigualtat que viuen es deu a diferents eixos. Sí? I aquesta és la idea. És important retenir-la, eh? Perquè després, no?, quan ens n'anem a bueno, quines són les nostres pràctiques que estem fent, com ho abordem, vale? O sigui, la idea bàsica és aquesta i l'hem de retenir i tenir en compte. En aquesta idea que ens explica Clinchy, o sigui, aquesta tipologia de desigualtat, hi ha com diversos elements que vull que tinguem en compte, vale? I que ens quedin clars. El primer és, vale, què ens està dient? Hi ha un element central aquí que ens està dient que d'alguna manera els grups socials, vale, no són homogènics, no? O sigui, que les dones són diverses, que les persones, no, en funció de l'edat, són diverses, que les persones d'origen nacional, no, són diverses també internament, vale? O sigui que no hi ha una homogeneïtat dels grups socials que dintre hi ha diversitat. Vale? El que ens està dient és això, perquè de fet ella el que fa és dir, vale, o sigui, jo veig que l'experiència d'aquestes dones és diferent a la que viuen moltes dones, però també és diferent a la que viuen molts homes de color als Estats Units. Vale? Si ens comença a obrir i a dir, ei, aquí hi ha diversitat i per tant l'hem de contemplar. I a més, com que hi ha aquesta diversitat, el que diu és, ojo, en polítiques de la identitat, que siguin poc flexibles, que tinguin massa, vale, els grups, i que, perquè tu quan tenques molt la identitat,
al final acabes caient en l'homogeneïtat, no? O sigui, al final acabes universalitzant una miqueta. Però moltes vegades ho hem de fer, després anirem aquí. Això no vol dir que en moments no s'hagi d'universalitzar, però la perspectiva de la interseccionalitat ens obre una miqueta la idea de dir ei, la diversitat ha d'estar més en el centre també de la nostra mirada, vale? Del nostre paradigma a l'hora de pensar la identitat. De fet, ella el que va dir és que podríem entendre les nostres identitats com coalicions, vale? Són identitats múltiples, que ve, la teva posició social perquè ve marcada, perquè tens una dona, mitjana edat, determinat color de pell, classe social X, no sé, orientació sexual, pam, no? O sigui, aquí hi ha tota una sèrie d'eixos que ens estan definint, o sigui, a tots i a totes, vale? O sigui, tots estem marcats per aquestes identitats. I ella el que ve a dir és, sí, o sigui, som com coalicions, vale? Però el que hem de veure, perquè tenir totes aquestes identitats, això no sempre té una relació amb la desigualtat. La diversitat pot ser simplement diferència, però quan hi ha desigualtat, quins eixos es posen en joc de la meva identitat? Què està passant allà? Vale? Això és el que hem de mirar. Vale? Però ella diu, clar, per poder mirar això, d'alguna manera, tenim que entendre que la nostra identitat no està tancada, no és fixa, no és homogènia. Vale? És com una coalició. De fet, en aquest sentit, us havia posat aquesta cita, que és molt abans del Grinxo, del 1851, perquè crec que, a part de ser molt conegut aquest text, o sigui, és com molt mític i també perquè el conegueu, perquè crec que assenyala molt bé això, aquesta diversitat que us estic dient, vale? Que és una peça clau del concepte d'interseccionalitat. Aquesta és Sojourner Truth, que està parlant, era una lluitadora del moviment abolicionista als Estats Units, o sigui, en contra de l'esclavatge, i a més també feminista. Va haver-hi un moment en aquesta època que ella fa aquest discurs que bueno, es comença a parlar de la consecució dels drets de les dones, mentre que el moviment abolicionista també està parlant del dret, no?, de les persones de color als Estats Units, i bueno, hi havia com un debat creuat entre aquests moviments. I en aquesta cita el que diu és, al principi s'explica això, bueno, hijos, cuando hay mucho alboroto es porque algo está pasando, no?, en aquest context. Creo que tanto los negros del sur como las mujeres del norte están todos hablando de derechos. Y a los hombres blancos no les queda más que ceder muy pronto. Aquí ya estaría, aquí te privilegios y quiero, ¿no? Y posiciones. Pero ¿de qué se trata lo que estamos hablando? Digo, los caballeros dicen que las mujeres necesitan ayuda para subir a las carretas y para pasar sobre los huevos en la calle y que deben tener mejor puesto en todas partes. ¿Qué estaría aquí? Que la concepción de la feminidad otorgada a las donas no? És de debilitat, de que han de ser acompanyades, de que ja has d'obrir la porta, de que sempre queda a casa, de que han de cuidar, fins aquí, no? Ja s'està dient, bueno, les dones, no? Tenen aquest perfil de la feminitat, per tant, hem d'actuar d'aquesta manera, no? Ens hem d'organitzar. I ella diu, vale, i jo? Diu, a mi nunca nadie me ha ayudado a subir a las carretas, a saltar charcos de lodo, o me ha dado el mejor puesto, y acaso no soy una mujer? Mírenme, miren mis brazos, he arado y sembrado, y trabajado en los establos, y ningún hombre lo hizo nunca mejor que yo. ¿Acaso no soy una mujer? Puedo trabajar y comer tanto como un hombre si es que consigo alimento, y puedo aguantar latigazos también. ¿Acaso no soy una mujer? Parí 13 hijos, y viví y vi cómo fueron vendidos como esclavos. Lloré. ¿Quién es la seva experiencia? Es la crisis. Està una dona que es queda a casa a cuidar, que l'acompanya, que li obre la porta, que pam, no? O sigui, la seva experiència, que en aquest cas ja no és només desigualtat, sinó que estem parlant també d'una violència molt greu, no? O sigui, una situació d'esclavatge, de venda dels fills, de treballar, de duresa, no? O sigui, no és una altra experiència de vida, no? Això no vol dir que les dones que se'ls deia que tenien que complir amb aquella feminitat, no?, més vinculada amb el sexe dèbil, amb la cura, ta-ta-ta, que no patissin desigualtat. Clar que la patien, però és diferent. Vale? És diferent. Sí. Intentarem de posar exemples per anar captant els diferents aspectes. Vale? Jo crec que aquest és un bon exemple per això, no? Per dir, bueno, quan parlem de diversitat, de què estem parlant? Vale? Si no es tracta de dir que tots tenim múltiples identitats, no. Ens importen les múltiples identitats quan parlem de política pública, no?, d'abordatge de la desigualtat a la mesura que aquestes identitats ens estan mostrant, ens estan explicant quines desigualtats hi ha, com es viuen, com afecten, qui les està produint, no?, quin és l'engranatge que produeix tot això, no?
què està passant i com tots estem col·locats allà, no? I alguns patim unes coses, altres unes altres, bueno, doncs aquest mapa l'hem de començar a entendre i analitzar. També amb el que ens està dient Crenshaw, ens diu que aquest tipus de desigualtat, la interseccional, no és una suma. Si ella no està dient, ah, és que per ser dona, de color i de classe baixa, estic triplement discriminada. No, no està dient això. ¿Vale? Està dient, per aquests tres eixos, la meva situació és específica i necessita de solucions específiques. I aquí ens interpel·la a les que treballem, a l'administració, en el dret o on sigui, per donar resposta, no? Intentar reduir aquestes desigualtats. ¿Vale? Són desigualtats específiques, les hem d'entendre, hem d'entendre com funcionen i hem de pensar respostes específiques. Perquè si tu penses com una suma, llavors dius, ah, vale, pues si treballo a l'eix de gènere, treballo l'eix, no?, d'etnicitat, d'origen nacional, treballo l'eix d'edat, tots separats, al final aconseguiré que aquells que estan en l'intersecció, bueno, se'ls soluciona una miqueta la vida. No, aquesta dient, no, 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 aquestes persones estan allà visquen un tipus de desigualtat, hem de mirar i hem de fer respostes a tot, vale? Perquè és una desigualtat específica. Això és important també retenir-ho, no? Que això no vol dir, perquè aquí s'obre un debat, i que és normal, que moltes vegades quan parlem amb el llenguatge de dir que està doblement discriminada, no? És que clar, o sigui, no té papers, no? Origen divers, és dona, classe baixa, o sigui, acumula desavantatges. Evidentment, aquesta, o sigui, podríem intentar mesurar, no?, el grau d'explotació, de desigualtat i de violència a la que moltíssimes persones estan o estem exposades, no? Però si ho mesuréssim no podria ser només en base al criteri de quants eixos acumules, ¿vale? Perquè tu pots acumular diversos eixos de desigualtat, però per la teva trajectòria haver patit situacions que tampoc són tan greus o que t'han marcat tant, no? O sigui, per exemple, en violència tu pots dir, ostres, hi ha persones que poden viure una experiència de violència molt gran, de tortura, no?, en un moment donat, vale?, en base a un eix, que pot ser una situació d'una gravetat enorme, també per les implicacions, per la seva vida, com compares això i els efectes, no?, que pot tenir amb aquesta persona, amb una persona que potser això, no?, pues és dona de classe social baixa però que té una trajectòria, no?, que se n'ha pogut sortir endavant, que de fet inclús al llarg històricament ha pogut anar augmentant els recursos, no?, ha pogut consolidar la seva trajectòria, no és comparable. O sigui, el que us vinc a dir és que intentar mesurar gravetats és ficar-se en un embolic tremendo. Tremendo. Sí, que intentem evitar-ho perquè és difícil, no? Però moltes vegades hi ha la tendència a pensar, ostres, acumular eixos està la pitjor. I sobretot perquè aquí genera també una competència que li diuen com l'Olimpiada de l'opressió, no? A veure qui està més oprimit, que moltes vegades també es produeix per veure qui aconsegueix més recursos dintre de l'administració, no? I com... Però bueno, és una via, un terreny, quan menys perillós, no? Que crec que per almenys hem de ser conscients de que la interseccionalitat no està entrant aquí, la perspectiva interseccional. Vale, un altre aspecte que crec que després també ens ajudarà molt a pensar o reflexionar com quina és la nostra pràctica, com estem abordant la desigualtat interseccional, és el punt de on poses el focus. Si poses el focus en les causes, podríem dir, en com es produeix la desigualtat o en els efectes. Vale? Si ara, quan us he explicat com ho fa Crenshaw, no?, que va mirar un grup de dones i diu, vale, quina desigualtat estan visquent, elles aquí està mirant en els efectes. Vale? Està dient, vale, què els està passant, no? Quina és la seva experiència de vida, quina desigualtat estan visquent, està mirant els efectes. Però ella diu, no ens quedem aquí, vale? Perquè el que jo veig, la desigualtat que veig que estan vivint, es produeix per algú. Vale? Si anem a mirar les causes, no? Com es produeix aquesta desigualtat, qui la produeix, no? Com opera el sexisme, el racisme, no? El classisme,
dintre de la societat, quins són els mecanismes que té per al final fer que tot un sector de la població no pugui entrar en un sector econòmic determinat, no? O per, podríem ficar un munt d'exemples, no? O sigui, què està passant, quin és l'engranatge que està produint aquesta desigualtat, sí? Això és molt important, no? Perquè moltes vegades, i sobretot quan treballem a l'administració, sense voler, perquè el dia a dia es menja, cap a on mirem? Cap a les causes o als efectes? Cap als efectes, no? O sigui, també i sobretot amb els que estem treballant amb serveis més de proximitat, que estem amb la ciutadania, clar, és que mires molt allí, no? Quins són aquests efectes, com s'està visquent, com puc donar, no? Solucions, però és més difícil que fiquem, no? La mirada de, bueno, quines són les causes, no? O sigui, al final, què és el que provoca que aquesta persona estigui així, no? Perquè potser la meva intervenció arriba fins a cert punt, però potser he de canviar altres coses, no? Que ja van més enllà de, només de la seva situació, i he d'anar a mirar i intentar fer altres canvis, no? Doncs aquesta doble mirada de causes efectes crec que és importantíssim també, vale? Quan parlem de desigualtat interseccional, i sobretot perquè aquí, quan fem aquesta doble mirada, també el que veiem és que no tot és desigualtat interseccional, no? Una de les coses que està passant amb aquesta perspectiva, que clar, quan tothom la veu diu, ostres, però ara ja tot és desigualtat interseccional, no? Perquè clar, tots estem creuats per tants eixos i tal, tot és interseccionalitat. Pues no tot és interseccionalitat, vale? I aquesta és una idea que també crec que és important retindre. Per què no tot és o sigui, pots veure que no és interseccional tot quan mires com es provoca, com es produeix la desigualtat, per exemple. Vale? Us fico un exemple. Fa uns anys, aquí, a l'estat espanyol, hi havia la prohibició a les dones a interrompre voluntàriament l'embaràs. Vale? Quan es va fer aquesta prohibició, quin eix està sobre la taula? Era una prohibició que era a totes les dones, més igual l'edat, l'origen, el color de la pell, la classe, els recursos que tingui, a totes les prohibeix interrompre voluntàriament l'embaràs. Quin eix hi ha? Vale. Per tant, és una desigualtat que focalitza en un eix, no és interseccional. Vale. Però tu mires ara els efectes i dius, ostres, aquesta prohibició afecta igual a totes les dones? No. Vale. Qui té més dificultats de sortejar o de, no, de fer front a aquesta prohibició per aconseguir aquesta decisió o la llibertat d'interrompre? Qui pot fer-ho? Les classes socials. Les classes socials altes. Les classes socials baixes ajudaven la vida, no? Amb condicions molt precàries, bueno, tota una sèrie de circumstàncies que després afectava també la seva trajectòria, no? Vull dir que també era una pèrdua d'accés, d'oportunitat, o sigui que generava, però veieu que si mires a com es produeix, no? Aquestes causes i efectes, se'ns canvia? O sigui, aquí opera un eix, però en els efectes la cosa se'ns complica, no? Bueno, se'ns complica, no, és molt més interseccional, vale? Però la intencionalitat pot no ser interseccional. Desigualtat intencionalment interseccional. Seguim amb el cas de la interrupció voluntària de l'embaràs o del dret a la vida de la persona que portes a l'úter. Les esterilitzacions massives de dones gitanes a l'Europa de l'Est durant molts anys a la Unió Europea. Què va passar aquí? Sí, es prohibia, no? A lo millor el conjunt de les dones a no interrompre els embarassos, però amb unes dones específiques se les esterilitzava massivament perquè no es volia que tinguessin fills, que reproduïssin. ¿Vale? Si aquí la intencionalitat és interseccional. Veieu la diferència? Sí? Intenteu-me ficar un exemple, a veure si podeu. D'alguna desigualtat o violència que considereu que sigui amb intenció interseccional, o sigui que vagi a per alguns col·lectius en el vostre dia a dia. En sabríeu dir alguna? Per a mi, qual és? Tu pots generar desigualtat per omissió, és
eh? I ara que us està ficant, intentant amb algun exemple més simple de dir no, no, intencionalment vaig a per aquests, no? O vaig a per aquest grup social, o no, ja li ha aquesta desigualtat. Però és molt important el que dius, eh? Hi ha moltes situacions, i aquí jo crec que com a administració i els que treballem en programes, serveis, projectes, si comencem després d'aquestes dues hores, no? Si comenceu a pensar de dir vale, quina és la meva pràctica per omissió, he pogut produir o reproduir desigualtats de persones que estan en la intersecció? Segurament sí, que ho hem fet tots i totes. Vale? Perquè bueno, aquí hi ha tots uns elements que després comentaré, que també haurem d'anar introduint. Però abans d'entrar a no, aquesta per omissió o que invisibilitzem, etc. Un altre, intentem fer un exemple d'alguna altra desigualtat interseccional provocada intencionalment. Hi ha una de pocs anys que la INEM demanava per fer un son una mica caro pel tema de l'atur, que la gent no se n'anés, només els demanava passaport per les persones d'origen marroquí, per comprovar amb ells si realment n'havia faltat. Això. Clarament. Això és un exemple, a més, que passa molt sovint, que això té a veure amb el perfil racial, vale? O les detencions policials a persones amb determinat perfil racial, color de la pell o etnicitat. O sigui, són pràctiques que s'han produït, que segueixen produint de manera sistemàtica, no? I que després es transposen això, no? Però tu et demano un passaport, no? Has passat tot una sèrie de filtres que amb un altre no, no? T'afegeixo dificultats amb un procediment, amb un procés, no? De manera intencional, a més, vull dir que s'està posant al focus, no? Però si es demostra que és que realment es fa per algun motiu, clar, es demana de manera intencionada, però és perquè realment hi ha bueno, com una avalanxa de gent que se n'anava al país, que no veia, que no sé què, que cobraven, que treballaven allà i cobraven prestacions d'aquí. Clar, ho fas per un motiu. Continua, no es fa perquè si no dius... Clar, el tema aquest dius és que sí que és veritat, s'està fent i potser hi ha persones que no han fet res i també, clar, aquí és generalitzar tothom. Clar. Però sí que és cert que hi ha alguna causa que fa clar, si hi ha, aquesta, si hi ha una causa justificada, no? Quan es va fer va ser per norma, etc. Vull dir que realment sigui garantista dintre el marc de drets humans, no? El que passa que sí que és veritat que alguna persona d'aquí també ho fa i no se li demana. Sí, que si un espanyol marxa, sí. cobra l'atur i se'n va a viatjar por ahí i ningú el controla, però no. Aquí sí, tu no sabràs si l'espanyol ha marxat o no. Sí, però sí que és veritat, a veure, els que estem a serveis socials, que estem molt propers a aquestes famílies, sí que vam veure que era una mesura que potser era de desigualtat, però sí que, però que complia un motiu, perquè no eren un. És que nosaltres en el nostre cas, i aquesta administració sí que tot l'estiu s'ho passava al seu país. I dices, bueno, està permitido, jo no digo si està permitido, no, però clar. Clar, això hem de tenir en compte, eh? És una reflexió que és important, en el sentit que, clar, jo no conec el cas, tindria que mirar-lo a fons per veure si realment es va produir una desigualtat interseccional intencionada. No? O sigui, amb intencionada dir que no hi havia res o sigui que ho justifiqui. Sí, que ho justifiqui, no? Ara, ojo amb les justificacions, també. Sí. Ojo amb les justificacions, perquè a vegades inclús poden ser justificacions. Un cas que, per exemple, ficava Crinxo amb les dones, no? que estaven patint violència. Un dels temes que veia és que en els serveis de violència, els criteris que posaven, no? una de les qüestions fonamentals per entrar en els serveis era bueno, capacitats lingüístiques, sobretot no, que es pogués parlar l'idioma bueno, per poder tenir una educadora de referència amb una certa comunicació, per treballar en els tallers, per poder aprofitar el recurs, que era un recurs escàs que no hi havia per totes les dones i que per tant qui entrava en aquests recursos bueno, havia de poder, o sigui, havia de poder ser útil i efectiu no, en termes també de política pública. Què passava? Que aquelles dones migrades que no parlaven la llengua
I tu pots fer amb tota la bona intencionalitat de dir, no, amb el cap de aquí està l'administració, és que el servei ha de funcionar, és que, no, hem de, bueno, ha de ser útil, són recursos públics, tal, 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 però clar, si fiques determinats criteris, deixes fora gent, en aquest cas, eh? O si fas, si dius, ostres, aplicaré aquest criteri de tu demanar-te el passaport i a l'altre no, quins riscos estan, o sigui, quins són els efectes o les conseqüències que això pot tenir. Quina discriminació estàs fent. Exacte, saps? O sigui, perquè tu potser estàs intentant solucionar una cosa, però potser els efectes que això genera en la desigualtat que està visquent, no? A aquest grup social específic, doncs poden ser els majors d'allò que intentes solucionar, no? No és fàcil, eh? O sigui, no és gens fàcil, però són qüestions... Com fas la baremació, eh? Exacte, com fas la baremació, en quins casos... Seria també comparable, per exemple, tot el tema de la venda ambulant, el cas famós de Barcelona, que es maximitza segur, però tot el tema del Top Manta, per exemple, que es tracta en un tema que és, no?, la venda irregular, sí, però tot el que hi ha darrere d'això. De la persecució sistemàtica, sí, sí. Clar. Aquí, per exemple... Una altra. A l'administració, els funcionaris només poden ser nacionals, per exemple. Sí, aquest és un... Clar, aquí estàs fent com una selecció, no? Sí, o sigui que per una acció, o sigui, estàs d'alguna manera excloent a aquells que no tenen la ciutadania, no? Que amb aquests exemples jo crec que està bé, no? Perquè també veieu que també ens surten com una mica de graduació, no? O sigui, tu pots ser molt intencionalment a dir vaig a per, no?, a per aquest col·lectiu, persecució, perfil racial, no? O sigui, esterilitzacions massives, o sigui, a més ha entrat molta violència, imagineu-vos, hi ha un cas tremendo, el de l'Holocaust, no? Bueno, on allí, per exemple, allí que vèiem era més un eix, l'eix sobretot de raça, no?, i contra el poble jueu, o sigui, hi havia un eix que marcava moltíssim. Després és veritat que també en els camps de concentració hi havia gent per la seva ideologia política, per la seva orientació sexual, per altres motius, però l'eix que marcava, per al qual es va organitzar tot aquell terrorisme d'estat, no?, amb una violència tremenda, era la qüestió de la raça. Sí? Però dit això, clar, o sigui, també hi ha com... Sí, hi ha com diferències, no?, gradacions en aquesta intencionalitat, i a vegades pot haver-hi més o menys intencionalitat, o com deies tu, podríem passar ja al cas de l'omissió. Vale? Perquè, espera, no sé què havia demanat. Ah, no? No, no, tens. No, anar molt intencionat, però per exemple no deixa entrar en ver amb algun lloc, perquè al final només estàs afectant un col·lectiu, un col·lectiu d'homes. Sí, sí, clar, si tu, sí, sí, si estàs dient, bueno, no? A tu per aquesta condició, en aquest cas, no?, creença religiosa, i per ser dona, hi ha dos eixos, no?, estàs d'alguna manera intencionalment, vale?, excloent o generant una possible desigualtat. Sí? Sobretot això és important per anar veient la nostra pràctica, sinó per no quedar-nos en la teoria, no? O sigui, aquest exercici que hem fet, o sigui, és important també per veure, ostres, en aquells serveis que estem, en aquells programes, què estem fent nosaltres, no? O sigui, revisar-nos a nosaltres mateixos i poder captar i entendre quan hi ha aquesta intencionalitat, quan no, quan és omissió, vale? Què està passant i què podem fer per canviar-ho, vale? En relació amb aquesta segona part, o sigui, quan ens n'anem més a aquestes causes, a mirar com es provoca, no?, aquesta desigualtat i els límits que hi ha, Kimberly Crenshaw aquí ens parla d'interseccionalitat política. Vale? O sigui, quan ens descriu la desigualtat interseccional que viuen les dones, estava parlant de desigualtat estructural, aquí estaríem en la política. És a dir, el que ve a dir és... Clar, quan ella mirava com funcionava el racisme, no?, el sexisme, la societat que estava afectant aquestes dones, diu, és que aquí hi ha tota una sèrie d'actors que estan actuant i que està provocant, no?, tota aquesta desigualtat. I són les polítiques públiques, és el dret i també poden ser els moviments socials. I ella, de fet, quan ho analitza, diu que, clar, segons les estratègies polítiques que apliquis, no?, les polítiques en el dret o en els moviments, si només es centren en una dimensió,
poden acabar marginalitzant, invisibilitzant o excloent o generant desigualtat sobre aquelles persones que estan a la si segmentes massa, si penses que, no, que hi ha més neutralitat de la que hi ha, que hi ha més universalisme del que hi ha, que els grups són més homogenis del que són, no? si generem aquesta tendència, acabem provocant més desigualtat interseccional. Aquesta és la seva idea. Ella fica alguns exemples pràctics que us els explicaré, també perquè és que ajuda moltíssim després a pensar, no? amb la nostra pràctica o amb casos possibles que ens trobem. En el cas de Ravenreid contra General Motors, ella el que veu és que 5 dones, bueno, analitza aquesta demanda judicial, i es tracta de 5 dones, també de color, afroamericanes, que denuncien a la General Motors per tenir una política de complements, no? una política d'antiguitat salarial, que és discriminatòria cap a les dones afroamericanes. Se'n van al jutjat i diuen, escolta, aquesta empresa està discriminant per ser dona de color afroamericana. Elles el que diuen és, abans del 1964, i abans de l'acte de drets civils dels Estats Units, no? que és una mica l'acte que diu que ja no es pot discriminar per raó de color de la pell, abans d'aquest acte l'empresa, diuen l'empresa, no contractava dones afroamericanes. ¿Vale? I diuen, i les dones que es van contractar a partir del 1970, amb la crisi, se les va descobrir. ¿Vale? Per tant, que moltes dones que no podien gaudir de la política d'antiguitat perquè allí ja s'havia produït tot un procés de discriminació previ que feia que després els criteris d'antiguitat, doncs, segons com s'aplicaven, les acabava situant en una posició de desavantatge. El jutge què va dir? Va dir, escolta, però abans de 1964 la General Motors contractava dones. Dius, contractava dones, la seva demanda aquí no hi havia discriminació sexual per raó de sexe, perquè dones el contractava. Clar, dones sí, però afroamericanes no, no? Per tant, va desestimar per motiu de discriminació sexual. I també va dir, bueno, a més vosaltres, com heu fet la demanda en base no, al color i de la pell i al sexe, i no ho heu fet per color de la pell només, tampoc o sigui, ho desestimo perquè tampoc es pot demostrar vale, que sigui una qüestió només racial la que estem jugant. A la sentència d'un moment el jutge deia aquí el que sobra és una caixa de Pandora i jo no ho diré. Vale? I aquesta, us fico aquest cas perquè crec que també passa amb la qüestió de la interseccionalitat i sobretot amb aquells que després hi hem de posar en pràctica. No? Quan et diuen, ostres, és que hi ha no només desigualtats per eixos, sinó que molta gent està visquent desigualtats interseccionals, què passa? Que se'ns complica més. Que nosaltres havíem dissenyat un dret, no? unes polítiques públiques, uns organigrames, uns cartipars, no? uns programes, uns projectes, uns plans, que pensaven, no havien visibilitzat aquesta gent que estava en les interseccions. No? No s'havia visibilitzat i està molt segmentat. Llavors, en el moment en què tu dius, o sigui, l'exercici que va fer aquest jutge va dir, escolta, o sigui, és que jo tinc un dret, o sigui, el dret antidiscriminació, el que em diu és que tu em pots fer una demanda per raó de sexe, per raó racial, per raó d'edat, però no me les pots juntar, que jo tinc aquí un sistema muntat. Eh? I crec que és un cas bueno, que ens dona també una pista a què passa amb la interseccionalitat i si realment tenim o no, no sé si teniu aquesta sensació, bueno, ja heu fet algunes formacions de dir, ostres, això què implica, no? O sigui, de quants grups socials estem parlant, com ho abordarem, perquè els recursos són limitats, les administracions són limitades, tenim que segmentar, no? No podem crear infinits departaments, o sigui, tenim que prioritzar, no? Hi ha, els mandats són de 4 anys, tot i que no, a nivell tècnic, vull dir que aquí hi ha uns límits que fan de dir, bueno, com ho farem això, no? Bueno, pues, aquesta perspectiva també ens obre aquesta pregunta. No us donaré moltes respostes avui, us llançaré un munt de preguntes i us n'anireu i direu, vale, ja, jo... Però, bueno, per intentar fer-vos veure què és el que genera, no? Aquesta
s'ha passat aquí. En aquest cas, ella, el que deia aquí, que feia la mirada és bueno, com es comporta a vegades també als moviments socials. No? Ella, en el cas de les dones que patien violència, va anar a la policia de Los Angeles perquè volia que li donessin les dades de quantes dones de color estaven patint aquesta violència, bueno, i tenia el màxim de dades possibles. No? Si podien ser més variables, doncs millor. Quan va anar, li van dir no, que aquestes dades no, no te les donarem, no? Sobretot perquè bueno, hi havia tota una pressió per part del moviment feminista i del moviment antiracista d'intentar que aquestes dades doncs, no sortissin. No? En el cas del moviment feminista, sobretot perquè en aquell moment s'estava intentant explicar a la societat que la violència masclista passa en totes les classes socials, no? Independentment del nivell formatiu que tinguin les dones, de l'edat, de, no? De tota una sèrie de variables, i és totalment legítim perquè realment no? Vull dir que s'havia de fer entendre això. Però clar, deia, ostres, si tu ara comences a, no? Si ara comencem a visibilitzar unes dades que estan, no? D'alguna manera marcant a un col·lectiu de dones, ens va en contra de poder fer entendre, no? Que això afecta a tothom i que és molt greu i que s'han de posar les eines. No? I el moviment antiracista per què? Perquè deia, ostres, si ara es comencen a treure aquestes dades es tornarà a estigmatitzar a la població afroamericana que ja prou estigmatitzada està. El que ens explica aquí, sí, sí, aquí deia la caja de Pandora, ai Dios mío, no? Aquí el que ens està dient és que, bueno, és que a vegades la desigualtat interseccional, quan la comences a mirar, i l'intentes visibilitzar, doncs pot generar conflicte. Val? Pot generar conflicte i hem de tenir-ho en compte i hem de veure bueno, com l'emmarquem, quins debats hi ha al voltant i com estan responent els moviments socials, la societat civil, val? O sigui, tot són factors que hem de tenir en compte. Aquest és un altre cas que ella analitza, també Greenshow, que de fet va ser bastant el grup legal. No sé si coneixeu el cas d'Anita Hill contra Clarence Thomas. Hi ha una pel·lícula sobre el que va passar, la Gatman, que és detinguda. I us poso aquest cas també perquè si bé en l'altre, d'alguna manera, o sigui, hi havia un conflicte, vale, amb el moviment, hi havia un cert conflicte, o sigui, el conflicte no era tant entre els moviments, vale, sinó en com reconèixer la desigualtat interseccional afectava un moviment i un altre, no? Que estaven lluitant per ficar per uns interessos. En aquest cas, es tracta de Clarence Thomas, va ser nominat, no? per entrar al Senat, al Tribunal Suprem dels Estats Units. Els dos eren afroamericans, tant Anita Hill com Clarence Thomas, i quan havien estat treballant anys abans en una comissió d'igualtat d'oportunitats, Anita Hill va dir que havia rebut abús sexual, assetjament sexual sistemàtic durant anys per part de Clarence Thomas. Quan Clarence Thomas, no, tenia, bueno, que entrar al Tribunal Suprem, doncs se li va fer tota una investigació, com es fa als Estats Units, a veure què passa o què ha fet, no, i que se li ha de continuar. Es va fer el judici, i llavors aquí una mica el que Crenshaw veu és que el que es va ficar en pugna, se van passar dues coses. Un, que el moviment antiracista va dir, ostres, la demanda que està fent aquí és de dades. El tema d'assetjament sexual era una qüestió que estava molt a l'agenda del moviment feminista, que s'havia definit als anys 70, que ho va ficar a Calesta, però ho veien com, ostres, és nostra la lluita, no? O sigui, la van com, era el que diu, com plantificar, no? Una mica, Anita Hill. I després va entrar tota la polèmica que Clarence Thomas, que era afroamericà, va dir, no, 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 és que m'esteu muntant tot aquest tinglado perquè jo sóc de color. Eh? O sigui, es van començar a entrar en pugna quin eix era central i estava una mica marcant el cas. Amb tot, al final, l'Anita Hill, perquè va ser un cas supermediàtic que bueno, va ser molt sonat, va haver un moment que es va retirar perquè no, bueno, els efectes també les persones que l'acompanyaven en el cas judicial, que anaven perdent la feina, bueno, tu, imagineu, a tot tipus d'atacs, si veieu la pel·li ja, però bueno, al final va optar per retirar-se,
però l'opinió pública es va generar amb els anys un consens de que realment havia hagut abús, abús sexual contra ella. O sigui, va ser molt, molt creïble el testimoni d'ella i la declaració que va fer. Bé, un altre exemple del que suposa, vale? La perspectiva interseccional. Clar, en quin moment estem? Si abans us he dit que més o menys durant aquests 30 anys hi ha hagut molt, molt debat. Hi ha hagut molt debat en això de definir el concepte, veure els límits, en què diferents àmbits acadèmics no, en parlin, també en els moviments socials i en l'acció col·lectiva, no? Tot i que quan venien treballant molt abans doncs, bueno, s'ha anat intensificant. Sobretot s'ha ficat molt en focus en veure, en fer anàlisis no, de tot el que no és interseccional, no? Si això no és interseccional, però menys, per exemple, poder veure possibles bones pràctiques de ficar en el centre de la desigualtat interseccional. No? Tenim poc escrit sobre experiències que puguin haver-hi a altres llocs de bueno, què s'està fent, no? Si realment no estem fent res amb la desigualtat interseccional, o si està totalment fora de l'agenda pública, ja us dic que no, no està totalment fora. Vale? Hi ha pràctiques d'entendre la diversitat, de ficar-la en les polítiques públiques, de ficar-la en els serveis, en els programes i tal, però potser hem de veure quines són, no? Quines són aquestes pràctiques i fins a quin punt són efectives a l'hora de tenir en compte aquesta desigualtat interseccional i de donar-li respostes. Però pràctiques hi ha. Vale? El que passa és que les hem d'anar identificant. Bueno, de fet, aquest projecte que, no? Per al qual esteu aquí fent aquesta formació va una mica en la línia, no? D'anar veient aquestes pràctiques. I també s'ha intentat començar a veure bueno, quins són els factors que poden ajudar. No? Bueno, hi ha pràctiques, no les hi ha, si les hi ha anem a veure quines són, amb què estem fallant o no, i quins són els factors que ens poden ajudar a canviar, no? a intentar resoldre aquest tipus de desigualtats. Vale? Estem aquí, però què ens trobem amb l'administració? Ens trobem amb una gran segmentació, no? Com comentàvem abans. Vale? Sí, el debat teòric ha anat avançant, però ostres, la pràctica política, no només perquè és difícil que entri no? a l'abordatge de la desigualtat interseccional, sinó també perquè tenim un context, abans ho hem vist, amb el tema normatiu, amb les normes, però no només amb les normes, o sigui, les normes, la política, no? Els organismes que hem creat, tot tal com s'ha creat, bueno, doncs a vegades no ajuda a abordar aquest tipus de desigualtat. No? Llavors hem de veure quan ajuda, quan no ajuda, no? A què està provocant aquesta segmentació, l'hem de mantenir, no? En quins casos, val? Totes aquestes preguntes no, que són difícils de respondre i que no es fan, si s'han de fer canvis, no es fan d'un dia per l'altre. Vale? O sigui, això també tenir-ho en compte. Vale? Perquè la segmentació que tenim a l'administració, no? De fet, aquí teníem en part hem fet l'exercici de vale, Terrassa, no? Que com s'organitza, quin capital té, no? Quins organismes, els eixos de desigualtat, quin tipus d'estructures, no? Però sortien regidories, no? Per eixos, separat, clar. No? Aquest era una mica el mapa que el que tenim, però no només aquí, a Terrassa, o sigui, en general, tant a la Unió Europea com a nivell internacional també, no? A nivell estatal, autonòmic, local, la tendència ha sigut la mateixa. Vale? I per tant, estem en aquest context, en un context de segmentació de l'administració pública que hem de veure com ho fem i de les normes també. Vale? I crec que és important, ara repassarem molt breument això, però és important repassar què estan fent, què han fet les normes, no? Les normes han segmentat, clar, ho tindrem més difícil nosaltres, que estem en una administració local, perquè tot l'aparell normatiu ens afecta. Tot l'aparell normatiu i tot l'aparell organitzatiu ens acaba afectant. Vull dir, no és tan fàcil de dir, ara sí, ara jo faré, jo començaré a mirar la desigualtat interseccional i de dir, vale, bueno, com, quin és el teu espai d'actuació? No? Serà suficient, si no, perquè clar, si tu ets tot un aparell normatiu i organitzatiu que precisament no ha estat pensat, no? Des d'aquesta perspectiva, doncs bueno, no és tan fàcil. També us ho dic això per tranquil·litzar, perquè moltes vegades davant aquesta perspectiva és ostres, vinga, doncs ara que tenim com un canvi, bueno, doncs amb lentitud, amb paciència, no? Si pixa sense pausa,
però no veiem també la complexitat que té, no? Si veiem les normes aquí com a exemples, no? O sigui, les convencions, els tractats internacionals, tot sistemàticament han segmentat els eixos. O sigui, això està allà. ¿Vale? Només quan en alguna, quan s'ha parlat en recomanacions i observacions, és a dir, quan és menys vinculant aquest tractat, allí es menciona la discriminació cultural. ¿Vale? Però ja estem, no ens està vinculant els tractats internacionals. Els tractats europeus tampoc. ¿Vale? Els diferents que hi ha, tots segmenten per eixos. A més, no tots fiquen els mateixos eixos. Si tu m'he dedicat a comptar, dic, a veure quin és, fica... I no es pot ficar els mateixos, no? I de fet, curiós, que per exemple l'eix de classe social en el tractat de la Comunitat Europea no està. Se'n va, desapareix. I, ostres, la classe social, saps? Bueno, que és interessant de dir, bueno, quins eixos s'estan posant. També sàpiga que s'han posat en separat i que això després té una repercussió en la nostra pràctica diària a les administracions, i crec que és interessant a nivell europeu la Carta Europea de Drets Humans, que fa alguna cosa que ens pot ajudar, i crec que també des de l'administració, perquè és una bona fórmula per no tancar del tot les nostres opcions. No? El que fa la Carta Europea de Drets Humans és fer una llista d'eixos de discriminació, però al final diu, però no són tots, i es considerarà altres possibles desigualtats que puguin haver. Vale? Això està bé perquè, clar, tu potser en el paper no ho pots posar tot. No? I a vegades també en les polítiques, en els programes, en els serveis, hem de prioritzar. Hem de decidir, no? Com què abordem, amb quina intensitat. I llavors, bueno, d'alguna manera, no tancar les portes. Vale? També pot ser una via de dir, bueno, doncs a lo millor o aquí no tenim els diagnòstics, no sabem què està passant, però podem intuir, no? Que hi ha alguna desigualtat interseccional que hem d'abordar, però no està clar, bueno, doncs podem deixar un espai més obert en aquest sentit. No? Clar, igual que les normes han segmentat, les pràctiques també han segmentat. O sigui, el Tribunal Europeu de Drets Humans, el Tribunal Europeu de Justícia, evidentment, els casos que s'han fet sentències són eixos per separat, no interpreten la interseccionalitat, i si te'n vas també als països, les referències en les normatives, doncs de nou, no? O sigui, hi ha poca visibilització, reconeixement de la desigualtat interseccional. Tot això ens pesa com a administració, ho tenim allí, però aquí també us havia ficat, no? Perquè no sigui tan desolador, sí que hi ha alguna pràctica jurídica que sí que d'alguna manera ha fet un intent d'intentar incorporar la perspectiva interseccional. No? Si hem ficat aquest cas, aquest exemple de la reforma legal de Canadà del 96, perquè es trobaven amb un problema, no? De l'empresonament de la població, especialment a origen, dintre de les presons, i també de les dones, no? En especial de les dones aborígens, o sigui, el que veien és que la població penitenciària tenia un percentatge de la població aborígen altíssim. Vale? O sigui, hi havia aquí un procés de selecció de tots aquells que cometien delictes, doncs al final a la presó entraven uns quants. No? I es dona el cas, no?, que en aquest país la població aborígen és una població que entra massivament a les presons. No? Si ens n'anem a altres contextos, veurem doncs, als Estats Units, que és la població de color, no?, que té un percentatge dintre del sistema penitenciari altíssim. Si ens centrem en les presons que tenim aquí, doncs veurem sobretot, no?, aquests col·lectius més exclosos, no?, per la nostra societat, però bueno, que aquí hi ha un procés de selecció penal que fa que al final unes determinades persones entrin. Vale? O sigui, aquestes causes, no?, de les desigualtats, doncs aquí s'estan produint. No? Llavors, una mica el que plantegen és de dir, bueno, davant aquest fenomen, per què no fiquem una metodologia jurídica en perspectiva interseccional, no? Per tal de que els jutges, quan es trobin davant d'un cas, no?, penal amb una persona que prové d'aquesta comunitat, tinguin en compte a l'hora de valorar, no?, la duresa de la sentència, que hi ha un context, una història, una posició social de tot un sistema que està generant desigualtat sobre aquest grup social, i que per tant es tingui en compte això abans d'enviar a la presó sistemàticament. No? O sigui, és com intentar tenir una altra mirada. Bueno, quan es fa una anàlisi del que està passant, no?, de com s'està aplicant aquesta metodologia jurídica interseccional,
se'n donen compte de que, bueno, de fet, hi ha un moment en què la població aborigen comença a augmentar encara més dintre del sistema penitenciari. I és, ostres, què està passant, no? I el que veuen és dos coses. Un, que en els delictes molt greus, deien, no l'aplicaven, deien, no, en aquests delictes no s'aplica, això és una decisió que pots fer. I dos, però aquí està la preocupació, i és que en moltes sentències, de fet, els jutges acabaven veient, dient, bueno, escolta, però si aquestes persones en la seva comunitat tenen un índex de criminalitat tan gran, desigualtat, pobresa, fam, o sigui, és pitjor, o sigui, hi ha més risc de que tornin a delinquir i de fer mal si es queden a la seva comunitat que si entren a presó. I dius, pues va, és clar, és una interpretació totalment. Què ens explica això? Que cal formació, que cal sensibilització, no? O sigui que ara aplicarem la perspectiva interseccional, bueno, pues que té, també requereix una sèrie de passos, no? O sigui, de veure què vol dir, quines eines ho fem, quins efectes, no? Contraris pot tenir, etc. I després us havia posat aquest cas, que aquest és un que jo vaig analitzar, però no l'explicaré, passo més per damunt. Passo més per damunt. Que és el cas de Beauty Solomon contra Espanya al Tribunal Europeu de Drets Humans. Només sapigué que aquest cas el va guanyar Beauty Solomon, era una dona que exercia la prostitució a Mallorca, a la via pública, i que va dir que se la perseguia policialment, sistemàticament, o sigui, se l'agafava per ser dona, per el seu estatus laboral, no? Per estar al carrer exercint i per tenir la pell de color, perquè ella el que deia és que les dones que també estaven exercint però que tenien, no? Que eren caucasos, o sigui, que no eren nigerianes en aquest cas, no se les estava detenint tan sistemàticament, i que també altres dones que no exercien la prostitució, però que també passaven per dins, i que no hi havia, no? aquesta selecció. Guanya el cas, simplement sapiguer-ho, perquè bueno, són casos que quan es guanyen generen jurisprudència, i aquí sí que el tribunal, en part, lleument va reconèixer que, bueno, que estaven aquests tres factors en joc i que per almenys l'estat espanyol tenia que haver investigat què va passar realment, si hi havia aquest tipus de desigualtat. Així resumidament. Vale. Les polítiques públiques, la segmentació. Clar, les polítiques, igual que com he anat dient més d'un altre, si tots sabem que tenim els eixos segmentats, no? Però també és important tenir en compte que en tot aquest procés, no? De disseny, de polítiques públiques, estructures, estic parlant sempre sobre desigualtats, eh? Hi ha algunes desigualtats que s'han institucionalitzat amb més intensitat o més ràpid que altres. Si mirem a la Unió Europea, per exemple, quan mirem les normatives que s'han fet o directives, el que veiem és que les directives que intentaven protegir, no, o modificar les desigualtats per raó de gènere s'inicien el 1975, mentre que per altres eixos de desigualtat es fan o es comencen a redactar molt més tard, vale? Cap als anys 2000. Per tant, aquí hi ha un decalatge d'anys de que hi ha un eix que està assolint, no? O aconseguint una certa institucionalització, ja siguin directives, amb normes, amb estructures, no? Amb recursos, etc., que potser altres eixos no estan tenint. Vale? Aquesta diferent institucionalització també fa que hi hagi eixos de desigualtat que tinguin més protecció que altres, inclús més protecció jurídica, no? O sigui, consideraria que, per exemple, a l'eix de gènere, o sigui, la cobertura que es dona a l'eix de gènere és la mateixa que, per exemple, per etnicitat? Per etnicitat. Creieu que aquesta diferent institucionalització, o sigui, el fet que hi hagi eixos que històricament, per molts motius que són explicables, us està afectant en el dia a dia? O sigui, creieu que això també té un pes amb els serveis, amb els programes en els que esteu? Sí. Clar, o sigui, el fet de comptar amb una normativa, o sigui, per exemple, el cas LGTBI és un exemple, no? La normativa del 2014,
que el que permet, o en teoria tenia que haver permès, no? Perquè una altra cosa és veure el desplegament que ha tingut la llei, el que tenia que haver permetre és que en determinades circumstàncies, no? De discriminació que es poguessin provocar per en funció de la teva orientació sexual o identitat de gènere, es podien inclús fer sancions administratives, no? Per exemple, o sigui, fer tot un sistema de faltes i de sancions en base a aquests eixos de desigualtat, no? Evidentment, si això ho fas per un eix i no ho tens per altres, vull dir que hi ha una diferent cobertura, no? O sigui, llavors, si discriminen, no? O t'agradeixen en unes circumstàncies similars, no? En base a un altre eix, no tens aquesta protecció, o sigui que sí que podem veure que hi ha diferències, no? I que a vegades en la nostra pràctica ens podem veure afectats per aquests diferents nivells de cobertura, no? De dir, bueno, en aquest cas, perquè hi ha aquesta norma que em diu que això ho puc fer, però en un altre cas no tinc la norma que em diu que això ho puc fer, no? Que després puc intentar fer-ho, no? Igualment, no? Sobretot depenent de quin nivell de l'administració, no? I sobretot més en l'àmbit de la proximitat de les persones, doncs, a dir, bueno, de la gana, no? Com ho podem solucionar? Però, evidentment, bueno, s'ha creat jerarquia, s'han creat diferents tipus de cobertura i els hem de tenir en compte i hem de saber quins són, sobretot, no? Perquè moltes vegades ignorem, demanem quina protecció té cada eix, no? És la mateixa, no? Que hem de canviar, que hem de modificar, no? És important conèixer aquestes possibilitats.